El canvi climàtic és una amenaça cada vegada més greu per al nostre planeta. Els nivells de diòxid de carboni a l'atmosfera estan augmentant a un ritme sense precedents. És fonamental trobar la forma de reduir-los per tal de protegir el nostre futur. Afortunadament, disposem d'una solució natural. S'anomena Posidònia oceànica. La Posidònia oceànica, patrimoni de la humanitat per la UNESCO, és una planta marina que creix únicament al mar Mediterrani i té un paper vital al medi ambient. Absorbeix diòxid de carboni i produeix oxigen a un ritme molt més ràpid que les plantes terrestres. De fet, alguns estudis han demostrat que la Posidònia pot absorbir fins 10 vegades més diòxid de carboni per metre quadrat que un bosc tropical. A més, proporciona hàbitat a una gran quantitat de vida marina, protegeix les costes de l'erosió i ajuda a mantenir els ecosistemes marins. Amb ella es pot fomentar l'economia circular, degut a que pot ser utilitzada per a crear energia, bioestimulants, bioinsecticides i compost. Tot això fa possible maximitzar el valor de la Posidònia i minimitzar els residus al medi ambient. Malauradament, la Posidònia està en perill. El canvi climàtic i la contaminació de les aigües són alguns factors que amenacen esta valuosa planta marina. Per tot això, naix Green Posidònia. Treballem per a construir un viver marí a València per a reproduir la Posidònia oceànica i necessitem la teua ajuda. És necessari que siguem conscients del valor de la Posidònia i participem en la seva protecció. Si vols prendre partit per a combatre el canvi climàtic i protegir els nostres oceans, uneix-te a nosaltres en el projecte Green Posidònia. Visita la nostra web per obtindre més informació i descobreix com pots contribuir. Junts donarem el pas per ajudar al medi ambient i contribuir al nostre futur.